l'escola, nosaltres. Encara no! Ara els toca als alumnes de quart. Els cantaran una cançó que explica una història ben curiosa. Sí, la nit dels Reis resulta que un dels Reis ador. Oh, i com repartir els regals? Doncs en realitat el protagonista és el seu camell. Ens cantaran un camell d'Orient.